L'hipotiroidisme és aquella malaltia en la que la glàndula tiroidal està funcionant menys del que toca. Hi ha una hipofunció de la glàndula tiroidal. Això es deu a que hi ha una menor producció de la hormona de la tiroides i aquesta no actua correctament a nivell de la resta de l'organisme. L'hipotiroidisme és un dels trastorns endocrins més freqüents i és molt més freqüent en dones que en homes. La relació és de 5-8 dones en comparació amb un home. I la seva prevalència és d'un 0% en els homes i d'un 1,9% en les dones. A més, aquesta prevalència augmenta amb l'edat i en persones de més de 60 anys pot arribar fins al 5% aproximadament. Les causes de l'hipotiroidisme són diverses i les podem classificar entre autoimmunes i no autoimmunes. Les causes autoimmunes són les més freqüents i es deuen a que uns anticossos que el nostre propi organisme està fabricant ataquen les cèl·lules de la tiroides i la destrueixen, de manera que si no tenim cèl·lules de la tiroides no poden fabricar hormona i per tant tenim un hipotiroidisme. Les causes autoimmunes més freqüents serien la tiroiditis de Hashimoto i la tiroiditis atròfica. Després també tindríem les causes no autoimmunes. Les més freqüents podrien ser, per exemple, l'extirpació de la glàndula tiroides per una cirurgia de tiroides. Una altra causa també d'hipotiroidisme seria secundària a un tractament en iode per un hipertiroidisme, de manera que en algunes persones pot quedar un hipotiroidisme remanent. Una altra causa també no autoimmune seria l'hipotiroidisme congènit, que seria un hipotiroidisme que apareix en els nens. Després, una de les causes més freqüents no autoimmunes seria una manca d'ingesta de iode. I per últim, pensem també en les causes hipofisàries, és a dir, que la hormona que està estimulant a la glàndula tiroides no treballa correctament, de manera que la tiroides no rep l'ordre de treballar. Els símptomes més característics serien una certa tendència al cansament, fatiga, certa dificultat per concentrar-te, alteracions de la memòria, que et costa una miqueta més pensar. El metabolisme basal baixa, que és un dels efectes fonamentals de la glàndula tiroides, i si no ens funciona, el metabolisme basal baixa, i això fa que la temperatura també baixi, tinguem més sensació com de fred. Anem més enlentits en totes les funcions. Els reflexos ens baixen, la freqüència del cor ens baixa, estem més cansats. I en algunes persones també, si aquest hipotiroidisme és més marcat, pot haver una certa tendència a guanyar una mica de pes, malgrat no tinguem més gana de l'habitual. El tractament de l'hipotiroidisme és l'hormona substitutiva, que és la levotiroxina. No totes les persones amb hipotiroidisme necessitaran tractament substitutiu amb hormona tiroidal. El metge de capçalera o l'endocrinòleg decidiran, en funció de l'analítica i dels símptomes, la necessitat de tractament substitutiu. Aquesta levotiroxina és l'hormona sintètica que fabricaria el nostre organisme, però que nosaltres l'estem donant en forma d'una pastilla. Els efectes secundaris derivats del tractament de l'hipotiroidisme són molt infreqüents perquè, en el fons, estem donant una hormona que l'organisme reconeix com a pròpia. Potser un dels més freqüents que havíem vist amb anterioritat seria la intolerància a la lactosa perquè algun dels excipients que contenia era lactosa. A dia d'avui no contenen lactosa i, per tant, no és un efecte secundari que esperem trobar. En general, els efectes secundaris són derivats d'una mala dosificació de la hormona tiroidal. El missatge que li donaria a una persona que li acaben de diagnosticar un hipotiroidisme és que és un trastorn endocrinològic molt freqüent, és una situació, per no dir-ho patologia, és una situació molt freqüent i que a dia d'avui pràcticament a tot arreu algú té un familiar que té hipotiroidisme i pot veure que et pot fer una vida perfectament normal, en quant a la seva situació laboral, personal, familiar, d'oci, esport, menjar. En teoria, si nosaltres tenim uns bons nivells hormonals, perquè el nostre tractament està adequat, ens trobarem perfectament com una persona en la que la seva tiroides funcioni amb absoluta normalitat.